Hola, sóc na Vanessa Pons, sóc d'aquí, de Mó, i fa uns anys que visc a Navarra. Vaig anar a estudiar superior de flauta allà i des de llavors m'he quedat fent feina per aquella zona. Bueno, l'any passat vam anar a Saragossa a fer un flash mob i m'ha semblat que era una idea extraordinària, entre altres coses perquè els meus alumnes van xalar molt. I vaig decidir que una manera de tornar a connectar amb els flautistes d'aquí, que ja n'hi ha molts que ja no conec, que són d'altres generacions, doncs era organitzar un flash mob aquí. I amb això me vaig embarcar. Llavors doncs, bueno, vaig fer un projecte amb unes partitures que jo considerava que podien quedar interessants per fer-ho i em vaig posar en contacte amb els professors de tota Menorca i bueno, vaig tenir la sort que gent com Nade, na Sònia, que són per aquí, i na Marta doncs, es van animar a participar en el projecte. Són per aquí. Llavors, som aquí. I no es falta na Marta, que encara està amagada. Sí, no, bueno, perquè vull que surtin elles també, aquí falten na Iris, perquè al final són elles les que han fet tota la feinada per ajudar els alumnes a aprendre les partitures i que ho puguin dur a terme. Thank you.
Però que encara hi havia molts alumnes que no coneixia, vale? Jo ja ho sabeu que són els mestres d'aquí de molt, i que bueno, que és un plaer, ho saps, aquesta trobada. Molt bé, Nere. Jo ja no és que ja t'he de dir la cosa, això m'emociona molt, perquè bueno, jo que sóc el més gran de totes, bueno, me sento una mica culpable de que aquestes coses passin i que, bueno, que segueixin passant, vull dir que el futur flautístic aquí està assegurat amb altres. Moltes gràcies per haver-me ensenyat tantes coses. Vanessa, Marta i a tots els alumnes. Molt bé. Que hem de continuar fent aquestes coses. Sí, sí. Gràcies, Vanessa. No, a tots vosaltres. Per continuar juntant. Molt bona idea. Jo t'ho vaig dir des principi. Saps? Però el més important de que el que esteu estudiant ara és l'amor que us pugui quedar per la música i per sonar. Vale? Llavors, això m'importa menys que estudieu més o menys o qui que vulgueu fer. Bueno, jo el que realment m'importa a tots els que esteu a escoles de música i que teniu aquestes edats i tal, és que en un futur, quan decidigueu ser, jo que sé, enginyers, agafeu la plata i digueu que bé, és que som a relaxa, que xal, que bueno, és el més important de tot. I penso que coses com aquestes ajuden. Perquè realment, clar, veniu a classe, en aquest cas, amb la Sònia, anada i no sé què, no, aquest picant no sé quantos, la respiració, què tal? Saps que som unes cansades, que ja ho sabem, que som molt cansades, no? I de sobte és com, ara vés a aguantar això, no? Però el sentit d'aguantar aquestes pallisses és que en un moment com aquest podem fer aquest concert i que realment jo m'heu sorprès molt positivament perquè hi ha molt bon nivell, o sigui que...